Ei, hola, aquestes són les notícies més importants de la setmana. I comencem amb la més important, i és un pobre home, que és detén l'exdiputat i alcalde de Sant Feliu de Guíxols per exhibicionisme a una piscina. Què vol dir això? Que en aquest món ja no pots fer res per divertir-te. Què va fer el pobre Pere? Doncs bé, se'n va anar a la piscina i es va voler fer una palla, no? Lo típic, no? Per divertir-te una mica, en aquest món ja no pots fer res per divertir-te. Ja no pots beure alcohol abans de conduir, ja no pots anar a la piscina a fer-te una palla, no? Llavors, el van detenir i això no pot ser, eh? Aquest home és una víctima del sistema i se l'hauria de posar en llibertat immediatament i donar-li la Creu de Sant Jordi per la seva expressió de lliure, no? Per la seva llibertat d'expressió. Mireu quina cara de bon home que té. Aquesta és la primera, és la més important. I vull continuar amb la segona. A la setmana passada va haver un grup de nois que es van dedicar a gravar-se agredint a gent a Barcelona, no? I penjant-ho després al TikTok. Què va passar? Bé, amb cosa de 30 minuts ja sabien qui eren, ja sabien els noms, els comptes de xarxes. I què va passar a la penya? Doncs es va començar a amenaçar de mort, etc. I ara què fan? La novetat del tema aquest, els que es dediquen a picar gent i penjar els vídeos a TikTok, és que ara estan plorant. Estan dient, pareu, no? Doncs això. Aquest estiu sortiran poc de casa. Bé, la notícia és aquesta. Continuem. El Suprem porta incloure el castellà en la retolació de les escoles públiques. Per al que he entès, això són 4 famílies comptades, espanyoles, òbviament, que han fet aquesta denúncia i, òbviament, com que les lleis no són iguals per tothom a Espanya, no, òbviament, i Catalunya és una colònia, llavors vull deixar molt clar una cosa, i és que això no és la representació de la gent. Això no és en plan s'acaba. Això és en plan que són 4 tarats que veuen, porten el fill a l'institut i llegeixen la placa i diuen, ostres, això no pot ser. Posa institut, però hauria de... No entenc, perquè s'hauria de dir instituto. I no entenc. Per tant, ho han portat a judici i els jutges, totalment, esbiaixats, ja ho sabem, doncs han fet això. A veure per on tira el tema, a veure què foten, a veure si ho porten a la Unió Europea. Veurem els partits indepes de Vichy fent tuits dient estem molt preocupats i no faran absolutament res. La única defensa, jo diria, és que Acció Cassandra sí que ho porti a judici per defensar-ho, no? Plorar a Twitter no serveix de res. Continuo. Es va entrevistant en el cosí de l'hoteler, que és en Pere Aragonès. La seva empresa genera 100 milions d'euros l'any. És de família humil. I en Jordi, que és el seu cosí, és el creador d'Aliança, i diu, no tenem que els catalans i els castellans som el mateix, ens hem d'enfrontar en els moros. I tu llegeixes això i dius, me cago en Déu, però què fot aquest tio? No? Ja ens l'han colat. La culpa és dels moros. La culpa no és dels espanyols, són els nostres amics, els espanyols. 300 anys de repressió. No, això no. La culpa és dels moros, òbviament. I aquí, darrere d'aquí, hi haurà moltíssims Joseps Maries que diran, té tota la raó. D'acord? Aquesta és la notícia. Continuem. Ja hem parlat d'això, el més interessant. Agents de paisà controlen el mercat de Sant Antoni a Barcelona per vigilar la compraventa il·legal de cromos. A Barcelona hi ha crims de violència, d'ocupació, de robatoris
amb violència, no? A tothom, no? A la gent gran, hi ha de tot. Però el problema més gran de la policia de Barcelona és que la gent es dediqui a comprar i vendre cromos, no? I per el que vaig veure, bueno, el que vaig llegir a Twitter, aquesta transacció que parlen aquí era de 3 euros. Pot ser més cornut i pagar tantes? No sé si va ser això iniciativa del policia, suposo que no. El policia al final és un PO, és un golem, però s'ha de ser cutre per anar-te'n perquè van requisar els cromos. És que s'ha de ser cutre per fer això. S'ha de ser una humiliació tan gran. En sèrio. No tinc paraules. I bueno, això és la prioritat de la policia de Barcelona. Visca, i s'ha tret un criminal del carrer, un desgraciat que volia vendre cromos. Aquest és un criminal. Després, al carrer del costat veuràs els negritos amb les mantes i no passarà res, no? Bueno, continuem. Què més? Els Borbons van veure el futbol amagats a un hotel de Barcelona. Perquè a Catalunya no s'atreveixen a sortir al carrer amb normalitat i fins i tot ells els hi fa fàstic l'espanyolada que s'aplega a les pantalles gegants. Bé, la notícia és aquesta. Té molt de suc. Llavors, van fer un vídeo. És supercutre. Llavors, la situació és aquesta, el context és aquest. Hi ha el futbol que es juga a Espanya contra, a veure si me'n recordo, contra Argentina, si no m'equivoco, la final. No sé si aquesta va ser... Bueno, m'és igual, el futbol me la pela. I què van fer? Van fer un vídeo, i es van posar la roba de pobres, no? Es van posar texans... Van fer una cutrada impressionant, que és posar-se samarretes amb el seu nom. Mira aquí, Felipe. Oh my god. I després veus aquí que l'habitació en la que estaven semblava la sala d'espera d'una clínica dental, o l'habitació on es graven les pel·lícules porno, no? Veus aquí l'extintor super mal posat, tot supercutre, i un detall és que les persianes estaven sempre baixades. Llavors, el context és aquest, se'n van anar a... Aquesta diu que és a Barcelona, però per el que tinc entès van anar a Girona, i es van tancar a un hotel per veure el futbol. És a dir, la idea és anar a la colònia, perquè com que saben que no són benvinguts, van a la colònia a fer una demostració de presència. Però no van tenir collons a sortir al carrer, d'acord? No van tenir collons a anar a les pantalles a veure el futbol amb els pobres, amb la xusma, d'acord? No es volien ajuntar amb la xusma. I van fer aquest vídeo que és tan patètic. No, és impressionant. I és falsíssim, Bueno, hauran de practicar les seves habilitats teatrals, perquè fatal, fatal. Bé, això és això. I també relacionat amb això, una botiflerada. És que diversos ajuntaments, i és una mica controvèrsia, diversos ajuntaments diuen, ei, per veure la final de futbol espanyol posarem una pantalla ben gran, no? Llavors, la idea és que això, en el fons, és ser un botifler. D'acord? Si tu ets català, tu no busques seguir la selecció espanyola, d'acord? No, però és que hi juguen, hi ha catalans, bueno, i què? És la selecció espanyola, llavors a tu no et representa. Llavors aquests ajuntaments, i molts d'aquests són indepes, de Vichy, han fotut la pantalla i dient aquí, ei, no sé què, i a sobre amb imatges slop, imatges creades amb slop de models de llenguatge, més cutre no pot ser. Llavors, fer això per mi és ser un botifler,
i ser un cornut i un pagafantes. Què més? Queden 2 notícies. Ui! Merda, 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 merda. Merda. Ja m'he carregat. Espera. Espera, no. Ai. Ara. Uf. Vale, queden dos. Queden dos. Ara. En Pau diu, a les tal ens han donat ordre per desconnectar-nos de la xarxa elèctrica per insuficiència de generació. Aires condicionats, nuclear aturada per avaria. Llavors, tenim la infraestructura elèctrica, que és una porqueria. No sé si tu has notat. Jo ho he notat que de tant en tant hi ha talls elèctrics, de tant en tant hi ha l'internet se te'n va, no? I estem al 2026. I tenim la xarxa elèctrica més lamentable de la història. Casualment està tot centralitzat a Madrid i això fa... ja no me'n recordo quan. Que va haver-hi un tall general a tot Espanya. No? Perquè com que està tot centralitzat el tema d'elèctric, doncs va rebentar tot. Quina és la solució? Descentralitzar-ho. Ui, no, això no. És similar al Verifactu, que volen centralitzar les Hisenda, no? Llavors, de totes maneres, jo tinc esperança en el tema de les renovables. No sé si estàs atents. Hi ha una tecnologia molt sucosa, que són les bateries de sal, són de sodi. Les bateries de liti són molt bé, però són molt cares. No t'interessa. El que t'interessa són les bateries de sodi, que és pràcticament molt més barat, i ho estan traient just ara. Llavors, imagina promoure això, promoure que a les teves empreses puguis fotre això, fotre bateries, a casa teu també, bateries més plaques, sona molt xulo, i sempre, òbviament, combinar-ho amb la nuclear, perquè la nuclear el que fa és donar constant, totes les 24 hores. I això a la placa solar no t'ho farà, a la nit no hi ha sol. Doncs això. I des d'aquí, imagina't els d'Alemanya, que es van rebentar l'energia nuclear, eren el motor d'Europa i van decidir dir, ui, la nuclear no, i tapen el xiringuito, el cost elèctric rebenta cap amunt, i ara les empreses estan tancant i estan pensant de marxar fora d'Alemanya. Es pot ser més inútil o forma part d'una estratègia per carregar-se a Europa per part dels buròcrates, no? De la von der Rey, la Lagarta, no? Que tot pot ser. I l'última notícia del dia s'ha de ser... Volen posar peatges a la P7. La P7 durant molts anys hi havia peatge i el van treure. I ara estan dient, bueno, ja ha passat un temps, ara hem de tornar a posar-lo. Estan començant a posar la vaselina per tornar a posar peatges. No? Quin és el problema? El problema és el corredor mediterrani. És que els camions estan a l'autopista sempre, no? Estan molestant. Com que no tenen una carretera per ells, estan tocant els ous a la gent, no? I això posa molta pressió en l'ús per la gent. I el corredor mediterrani es tenia que fer, però res, com sempre, no? Moltes promeses, moltes paraules, però a la realitat no foten res. Aquestes són les notícies de la colònia. Ha estat entretinguda, una setmana entretinguda, i espero que t'hagi agradat, internauta. Ens veurem a la pròxima. Adeu.